Bé, bona tarda, començarem aquest acte. Primer de tot, donar les gràcies a tots i a totes per la vostra assistència. Avui estem en la presentació del llibre, la novel·la Els vaig prometre al mar, que han escrit entre en Sandy Bernal i en Sebastián Gertrudis. Aquest acte està organitzat per ells amb la col·laboració de tres entitats de Santa Coloma, l'Associació Cala Sisqueta, el Casal del Mestre de Santa Coloma de Gramenet, i també doncs, donar les gràcies a la col·laboració a l'Aula d'Extensió Universitària d'aquí de Santa Coloma de Gramenet per la col·laboració en l'organització d'aquest acte. També donar les gràcies a l'Editorial Gregal i també a la Biblioteca Singer Lin Salvador Cabré per acollir-nos avui aquí. Aquesta novel·la, molts i moltes segurament ja coneixereu la història perquè l'any 2013, el 16 d'abril de 2013, es va presentar en aquesta mateixa sala un primer llibre que era Antoni Benages, el mestre que va prometre el mar, que està emmarcat dintre d'un projecte que es diu Desenterrant el silenci, que també hi ha exposicions, també hi ha algun audiovisual, i que això segurament després podrà aprofundir més en Sergi, que és qui ha treballat tot aquest tema. Aquest projecte està dedicat a recuperar una història al límit de l'oblit, la del mestre Antoni Benages, un projecte que neix l'agost de 2010 amb motiu de l'exhumació d'una fossa comuna al paratge de la Pedraja a Burgos. En definitiva, també, doncs és una història real lligada a la recuperació de la memòria històrica i a la història lligada a la innovació metodològica de la pedagogia, basada en la participació dels alumnes i l'ús de la impremta. Aquest fet, aquesta història, és la que ens porta, el motiu per què es porta la implicació també de diferents entitats de la ciutat lligades a l'àmbit social, cultural i pedagògic, que també en el seu moment, doncs, en el primer llibre, doncs es va involucrar en la difusió i presentació d'aquest llibre a la ciutat, que van ser justament aquestes entitats que avui estem aquí o algunes predecessores. Dit això, ara us deixo fer una breu intervenció també la Núria Larroya del Casal del Mestre i donarem pas a la intervenció després de nosaltres. Hola, bona tarda. D'una frase escoltada en el desenterrament d'una fosa comuna, aquí està enterrat un maestro. A una manera d'entendre l'educació mitjançant les propostes de Freinet, d'un mestre d'escola, ha sorgit una història que cal ser llegida. Amb la família van fer viatge cap a aquella escola, l'estaven reconstruint, ens va acompanyar l'alcalde, sorprès que una família amb dos nens petits anessin en aquell poble tan lluny a veure una escoleta. Llegint la novel·la, que encara no l'he acabada, et transporta en aquella escola i l'ha omplert de vida. Fa pocs dies, amb la família, vam anar a l'exposició que està al Museu Marítim, i un altre cop van tenir el sentiment els meus fills d'aquella escola que els hi van explicar aquell senyor que les golfes farien la reconstrucció per explicar els contracomptes. El petit de la família davant d'un plafó de l'exposició va dir: "No és just, era un mestre molt bo." Era el plafó on s'explicava la seva mort. Amb en Sergi hem compartit aprenentatges. Hem compartit mestres que ens han sacsejat la mirada crítica envers la història. Observar d'un art, ja sigui a ull nu o mitjançant la càmera, és un observador de la memòria. Ens ha ensenyat que la memòria no ha de caure en l'oblit i gràcies a les seves fotografies podem reconstruir-la i explicar-les als nostres fills i filles, per tal que ens facin preguntes i construir la memòria col·lectiva. Gràcies, Sergi. Sebastià, en Gertrudis, és mar, és moviment, igual que les onades que volia ensenyar el mestre Benages amb els seus infants. És un mar renovador i incansable, que ens vol mullar a totes amb la seva expertesa. Tenim la sort d'aprendre d'ell tot allò que remou les aigües pedagògiques. La seva constància en explicar-nos
que podem ensenyar des del cor i proporcionar inquietuds d'allò més senzill, fa que molts moviments de renovació pedagògica en parlem d'ell, oi Ricard, com un pou de ciència pedagògica. Veieu? Tornem a l'aigua. És el mestre que ens pot ensenyar aquesta senzilla complexitat que és l'ofici de mestre. Gràcies, Sebastià. I com a proporcionadors d'aquella vella i bella història, volem saber com es va construir. Tenim la veu. Moltíssimes gràcies en nom de tots dos per aquesta presentació que veritablement no és merescuda, encara que sempre es diu el mateix, però ho diem des del cor també nosaltres. Jo sí que m'afegeixo a la felicitació al Sergi perquè ha estat una persona fonamental, capdalt, perquè es pugui recuperar la memòria del mestre Benaiges. Se sabia que havia mort durant la guerra, que l'havien matat, que l'havien assassinat, però no se sabia res més. I ell, quan va anar a la fossa i va fer fotos de l'exhumació i va sentir que allà estava el mestre del poble de Banyoles de Bureba, que era un mestre català, que l'havien matat i que l'havien enterrat allà als Montes de la Pedraja, es va interessar i va començar a tirar el fil, va anar al poble, va parlar amb la gent i amb l'ajut d'altres persones, però penso que ha estat fonamental en la recuperació de la memòria d'aquest mestre, que és una mica la persona, el mestre, que representa a tots aquells mestres que van ser assassinats durant la guerra i totes aquelles persones que van ser assassinades pels sublevats durant la guerra perquè no volien que la cultura arribés al poble. La República potser no ho ha fet tot bé, però en qüestió d'educació, en qüestió de cultura, va donar un pas de gegant perquè Espanya deixés de ser un país d'analfabets, que ho era. Va dignificar la professió dels mestres i per això, tant en Benaiges com molts altres, es van comprometre amb la República i també per això es va dir que era la República dels mestres. Mestres compromesos, mestres que volien portar la cultura, l'educació al poble, però que no van tenir temps d'acabar la seva feina perquè tots sabem. No? Benaiges neix a Mont-ros del Camp, es va fer mestre bastant tard perquè havia estat treballant amb les terres de la família i una vegada que es fa mestre, des del primer moment es compromet amb els aires que venien amb la República. Es va fer de l'Associació de Mestres de la Impremta, va començar així a informar-se de les corrents pedagògiques que arribaven a començaments del segle XX. Havia uns corrents pedagògics que venien de tot arreu. Venien d'Europa, venien d'Amèrica, amb Dewey, de Croly, Ferrier, l'Escola Moderna de Ferrer i Guàrdia, l'Associació la ILE, que venia de Madrid, que ara no em surt el nom, però la institució libre d'ensenyança, gràcies. I tot això va conformar una sèrie d'idees que el que volien bàsicament era posar el nen al centre de l'educació, al centre de l'escola. Mai més la letra com sangre entra. S'ha de comptar amb el nen que és el principal protagonista de l'escola. Hem de donar la paraula al nen. I en això Frenet va ser un capdavanter. Amb la introducció de la impremta a l'escola, ell el que volia era precisament això, posar el nen al centre de l'escola a partir dels seus interessos i donar la paraula als nens. I d'aquesta manera, a través del text lliure, del càlcul viu, de la investigació del medi, fent sortides, fent entrevistes a la gent, coneixent el seu entorn i sobretot fent assemblees a través de les quals s'organitzava el treball de la classe, s'organitzava la feina de classe. Els nens podien fer propostes.
Els nens, entre ells, podien felicitar-se, podien criticar-se,